Doncs el col·lectiu Angels de la Terra de músics de la Catalunya Nord per la Llengua organitza els concerts per la llibertat des del mes d'abril de 2018 arran de l'empresonament dels polítics catalans per les seves idees. Quan vaig proposar fa quasi 10 anys als músics de la Catalunya Nord de cantar com a mínim una cançó en català en el seu repertori per formar part del col·lectiu Angels de la Terra, ja em pensava que era una posició política difícil d'assumir en un territori que és l'estat francès, on sempre s'ha menyspreat la llengua catalana, on sempre s'ha considerat que era una cosa de segona zona, i finalment proposant de forma normal i corrent als músics de fer servir la llengua per sentir-se més arrelat a la terra aquí, fer el toc diferencial dels músics aquí, que són de la Catalunya Nord, que no són pas d'una altra zona, i doncs en seguida van acceptar. Fa uns mesos, amb la repressió que van patir a la Catalunya Sud, vaig proposar als músics del col·lectiu Angels de la Terra participar en uns concerts per la llibertat, és a dir, un tema encara més polititzat, polític, però perquè és per la democràcia, perquè és per la llibertat de la gent, el dret de votar i la llibertat d'expressió. Finalment em pensava que aquí no es volien mullar a la Catalunya Nord, els músics, i en seguida van dir que sí. Així no vam organitzar un concert com teníem previst amb uns grups, petites formacions. Finalment vam organitzar 4 concerts, 2 abans de l'estiu, 2 després de l'estiu, amb una quarantena de formació, és a dir, un centenar de músics. De seguida, els voluntaris que participen en el col·lectiu Angels de la Terra van passar d'una desena de voluntaris quan organitzàvem un concert a més d'un centenar que van participar en els primers concerts per la llibertat. Quan anem en els pobles a trobar la gent al carrer, els comerciants, sempre jo, que fa 20 anys que amb els Angels de la Terra recorrem tot el poble de Catalunya Nord a intentar de valoritzar, de promoure la llengua, de rejuvenir el públic, és una feina a molt llarg termini. Quan ve el que ha passat amb l'1 d'octubre, la violència de l'estat espanyol en contra dels catalans ha fet un electroxoc en el cap de la gent d'aquí i fins i tot els comerciants són conscients que hi ha presos polítics i són mobilitzats, són solidaris. Tots els comerciants del Soler, on estem avui, han acceptat de posar un cartell, fins i tot una gent que a la porta no tenia cap cartell, perquè hi ha gent que no vol. El nostre l'han posat perquè troben que és inacceptable com la població nord-catalana, i per això la proposta cultural i solidària que fan els músics del col·lectiu Angels de la Terra arriba a la gent d'aquí i mobilitza la gent, i fins i tot ha permès de mobilitzar els polítics. Primer els 4 que ens han acceptat d'acollir, al mes de gener hem decidit això. Al gener, de seguida, l'Ajuntament del Soler, l'Ajuntament d'Alenyà, l'Ajuntament de Vilafranca i el de Pesià varen dir que podíem fer el concert per la llibertat aquí. Això ha permès després de crear el col·lectiu de batlles, que ara són més d'un centenar. Fins i tot un batlle com el batlle de Perpinyà, que és president de la comunitat d'aglomeració, que ha replegat tots els més grans pobles que són al voltant de Perpinyà, representa com 250.000 persones, més de la meitat de la població a la Catalunya Nord. Aquest batlle de Perpinyà es va posar al llaç després que hem fet aquesta exposició. Vam fer l'exposició Visca per la Llibertat al Centre Vila, en paral·lel de Visa pour l'Image, que és un acte cultural internacional, ja que és el festival de fotoperiodisme número 1 al món. Com que no volien fer res sobre el procés català, els Angels de la Terra, que són músics
que no són fotògrafs. Es van posar a muntar aquesta exposició de foto, que va tenir molt de ressò. Aquí el Vall de Perpinyà es va posar a llaç, fins i tot es va trobar en un conflicte amb l'ambaixador espanyol a París, que s'ha queixat d'aquest fet, però té el recolzament dels Àngels de la Terra i de tota la població nord-catalana, que és solidària. I això és molt més important. El president de la Generalitat de Catalunya, Quim Torra, va visitar l'exposició de foto i va fer un comunicat on diu que ha trobat les fotos excepcionals i que ha cridat a anar a visitar aquesta exposició Visca per Llibertat. L'actor Sergi López, que és César de millor actor en 2001, l'únic actor no francès a tenir un César de millor actor. El Sergi López ha cridat a visitar l'exposició Visca per Llibertat i a venir als concerts per la llibertat. També tenim el mític jugador de l'USAP, que és Bernard Goutat, que Bernard Goutat va ser capità de l'USAP i fins i tot té una tribuna. De les 4 tribunes de l'estadi Aimé Giral de l'USAP, hi ha una que porta el seu nom, en Bernard Goutat. I aquest jugador mític s'ha posicionat clarament a favor dels presos i exiliats polítics i ha donat tot el seu suport a l'acció que porten els Àngels de la Terra. En aquest concert, en les manifestacions davant del Consolat d'Espanya, en l'exposició, quan vam fer la trobada amb els familiars i amics dels presos polítics en una sardinada molt convivial, però on van ser presents la majoria dels familiars dels presos polítics, dels ministres exiliats a Brussel·les, a Escòcia, a Suïssa i els que són a la presó a l'estat espanyol. Tot aquest rebombori generat per l'acció dels Àngels de la Terra ens deixa esperar que si a la tardor el Tribunal espanyol condemna a una pena de presó ferma als nostres representants catalans, cridarem a la unitat i a tots sortir al carrer per mostrar la nostra desaprovació i cridar una vegada més a l'alliberament dels presos i també al dret dels catalans de tenir el respecte com cada poble de poder decidir el seu futur. Vale, subo. Ja va bé? Que bo. Doncs, en els 4 concerts per la llibertat participen 40 grups. Hi ha en cada concert una desena de formacions musicals, principalment del col·lectiu Àngels de la Terra, que són músics de la Catalunya Nord, però també músics del sud convidats en aquests concerts per la llibertat. Són músics que ja havien participat en homenatge al cantautor de Bages, Joan Pau Giner. Músics del País Valencià i del Principat, que poden venir més fàcilment aquí a la Catalunya Nord a participar en els concerts. En el primer concert a Alenyà va haver grups d'esca com Gula Masca, de rumba com Buena Suerte. Hi va haver també la Montse Castellà, hi va haver, que és del sud, hi va haver en Didar Rocher, la Gael Balat, que és de la Catalunya Nord, que va ser corista de blues de picolat, com l'Anabel Xolilots, que canta jazz i que ve avui al Soler, la Muriel Perpinyà, que vindrà a Béziers de la Ribera, que també participava en blues de picolat. Què hi ha? A Alenyà, Vilafranca, sí. En el segon concert per la llibertat a Alenyà, on també vam omplir la sala. El segon concert va ser a la sala de festa de Vilafranca de Conflent, amb Balbino Medellín, Iam Tefregui, Joan Ortiz, la gent del col·lectiu Menouville molt, que van participar, no sé, van ser com una quarantena
ja que van acceptar de participar en aquest concert, on quasi tot el repertori que presenten a l'escenari és en català. Això ja és una novetat a la Catalunya Nord, que poguéssim fer 4 concerts, majoritàriament amb grups de la Catalunya Nord i majoritàriament el 90% en català. És una cosa que fa 10 anys, quan es va crear el col·lectiu Angers de la Terra, no ens hauríem pogut imaginar això. Imaginar que aquests músics volguessin participar en actes de solidaritat amb els polítics sud-catalans exiliats a la presó i tota la gent de la Catalunya Sud represaliada per una justícia espanyola que fins i tot pot ser que a la tardor condemnarà a presó ferma als representants polítics de la Generalitat de Catalunya. És inesperat haver pogut generar aquest moviment de solidaritat. I el que pensem és que si no s'atura la repressió al sud, ampliarem el moviment, sortirem al carrer per una manifestació multitudinària on convidarem evidentment tots els polítics de la Catalunya Nord, de dreta i d'esquerra i del centre, i totes les entitats demòcrates solidàries. I amb l'objectiu també d'integrar la gent dels departaments occitans que són al nostre voltant i generar al sud de l'estat francès un moviment per pressionar l'estat francès, que és el primer suport al govern espanyol en tota la repressió que ha organitzat des del principi d'any.